o ja és centre cívic per a... Mira, Arnau, aquest, això sembla com, un, com una cadira. Per un a mi m'agrada cuinar amb poca sal, que no és gaire saludable, i ja n'hi haurà prou. O sigui, va, anirem tastant. La xarxa de centres cívics de Tarragona és un actiu a la nostra ciutat, dinàmic i obert a tota la ciutadania. Apropa-t'hi i participa-hi. És un espai de tots i per a tots, un punt de trobada, on tu n'ets l'ànima. Xarxa de centres cívics de Tarragona. Fan per tu. Ajuntament de Tarragona.